Bon dia, amigues i amics de Compromís. Com van les coses per allà? Molt rebolicades, ja ho sé. Jo vinc a parlar-vos de l'activitat ací en el Parlament Europeu, en Estrasburg, una ciutat fabulosa. Ha nevat un poquet, però no ha arribat a quallar. Diuen que sota la neu és encara més bonica. El que sí que fa és un fred espectacular. Però bé, com estem pràcticament tot el dia tancats ací, en la bombolla del Parlament, pues no el patim. Esta setmana s'han parlat de moltes coses en el Parlament, de política internacional, de la implicació del Parlament Europeu en el procés de pau a Colòmbia. Podeu veure la meva intervenció en un altre vídeo. I hem tingut una visita que jo crec que és molt important i que cal ressenyar, que és la de la presidenta de Polònia, Beata Szydlo. I per què és important? Perquè la presidenta ha sigut cridada a compareixer davant del Parlament per la deriva totalitària que està experimentat el govern polonès. Ja sabeu que el partit que ha guanyat les eleccions a Polònia és un partit antieuropeista. De fet, una de les seues primeres decisions, que és un gest però que és molt important, va ser llevar la bandera europea dels organismes oficials, per cert, el mateix que va fer la Generalitat Valenciana quan governava el Partit Popular, i la Unió Europea va decidir investigar els comptes, ja sabeu, falsejats, trucats de la Generalitat Valenciana. Doncs bé, fet aquest parèntesi, a banda del simbolisme de la bandera, sabeu que en Polònia s'estan prenent unes decisions polítiques molt preocupants. S'està controlant els mitjans de comunicació públics, s'està controlant els tribunals, s'estan intentant limitar determinades llibertats fonamentals. El vicepresident de la Comissió Europea, Frans Timmermans, va ser molt dur i molt contundent. En nom de la democràcia, encara que estigués avalat per una majoria democràtica, no es pot passar la línia roja de l'estat de dret ni la línia roja dels drets fonamentals. Llibertat d'expressió, llibertat de moviment, etc. I no podem acceptar aquesta deriva. Sabeu que hi ha un article en els tractats de la Unió Europea, el famós article número 7, que diu que la Unió Europea podria suspendre la pertinença d'algun estat a la mateixa, a la Unió Europea, en cas que hi haguera aquesta deriva totalitària tan preocupant. No s'ha aplicat mai, però de vegades sí que s'ha amenaçat a algun estat en aplicar-lo. La situació va ser tensa. De fet, hi havia gent que va ser convidada per la presidenta que aplaudia, que muntava un poc de soroll en el debat. Ella va compareixer, va negar aquesta decisió, però anem a estar molt vigilants perquè aquestes coses, com ja han passat en altres països, per exemple en Hongria, no passen, perquè no són els valors de la Unió Europea i, francament, representen una amenaça important per a tot allò que aquesta Unió Europea, en teoria, hauria de dur endavant. I ja sabeu que m'agrada parlar també de coses molt concretes, de decisions que ens afecten en el dia a dia. Doncs bé, un exemple molt clar. Este Parlament ha votat en contra d'una decisió de la Comissió Europea que pretenia autoritzar a les empreses que fan alimentació infantil a continuar posant en aquests productes índex de sucre majors dels que recomana la Organització Mundial de la Salut, la OMS. Nosaltres ens hem negat, volem que s'ajuste a allò que els experts consideren màxim. Estem parlant de l'alimentació de les criatures, dels nadons, dels infants, dels xiquets, estem parlant de les persones més vulnerables en este nivell i estem parlant del percentatge de sucre, una cosa que tots els metges i tots els experts diuen que s'ha de limitar perquè pot ser molt perillós i pot derivar en malalties posteriors molt problemàtiques. Per tant, hem estat durs per davant dels interessos d'aquestes empreses, hem defensat la salut pública, que és la nostra feina, i ho hem fet així, en el Parlament Europeu, en Brussel·les, allà, i en Estrasburg, així, en el vostre Parlament, lluitant per aquesta Europa que volem més solidària, més justa, més sostenible i també, naturalment, més saludable.